Parlar d'Adrián Campos és submergir-se en una història de passió, dedicació i perseverància que va marcar l'automobilisme espanyol. Nascut en Alzira, Adrián va començar en el món de les carreres amb cotxes de radiocontrol. Des d'ací, la seva carrera no va deixar d'ascendir, mostrant el seu talent que va arribar fins a la Fórmula Nacional en primer lloc, on va quedar el quint en 1982 i després passar a la Fórmula 3 alemana, aconseguint un tercer lloc en 1985 en el Volkswagen, una gesta històrica para el automovilisme espanyol. En 1987 va complir el seu gran somni, arribar a la Fórmula 1, i ho va fer amb l'equip Minardi, convertir-se en el primer espanyol en competir de manera constant en la categoria reina del automovilisme mundial. Adrián va demostrar que un pilot espanyol podia també tratar-se en l'élite del automovilisme mundial, obrint així el camí a les futures generacions. Però Adrián Campos no sols va destacar en les pistes, sempre va estar profundament connectat amb el seu poble, amb Alzira. Era conegut per la seva proximitat, per la seva humilitat, per estar sempre junt a la gent del poble d'Alzira. També era amable i sempre tenia el compromís relacionat en tot l'esport alzireny. L'Ajuntament d'Alzira va reconèixer els seus logros i la seva trajectòria excepcional, concedint-li la insígnia d'or de la ciutat en 1994 i nomenant-lo fill predilecte en l'any 2009. A més, el seu llegat continua viu en la ciutat d'Alzira, on una avinguda porta el seu nom, recordant així a les noves generacions la grandesa d'este pilot internacional. Després de retirar-se de la Fórmula 1, en 1988, Adrián no es va rendir. Va continuar competint en els campionats. De reinventar-se va ser admirable. Va deixar la competició activa en 1998 per a fundar el seu equip, el Campos Racing, una estructura que va convertir en un bressol de talents. Pilots com Fernando Alonso, Marc Gené, van trobar en Adrián el seu millor mentor d'una forma excepcional. En el seu equip no sols va destacar per formar campions, sinó també per el seu èxit en múltiples categories com és la Fórmula Nissan fins a la Fórmula GP2 i la Fórmula 3. Sempre va tindre clar que la seva missió era desenvolupar joves promeses i professionals del motor. El dia 27 de gener del 2001, Adrián Campos Sunyer va morir a 60 anys. Es va deixar un llegat molt difícil d'igualar i sobretot una cosa especial que sí que vull dir des de l'Associació de Comunicació Digital d'Alzira. Més enllà dels títols i les estadístiques, Adrián serà recordat com un pioner en portar l'automobilisme espanyol a noves altures, tant en les pistes com fora d'elles. La seva història és un recordatori des que ensomien i sobretot des que persegueixen este deport de l'automobilisme en passió i sobretot va a transcendir en el temps i Alzira, el seu poble, mai oblidarà la figura d'Adrián Campos Sunyer, un home pròxim i un home que serà recordat perquè ha sigut molt volgut en el poble d'Alzira.